Sortides al carrer de la població infantil. Els nois i noies de 14 anys o més no esteu inclosos en aquest permís per passejar. Podeu, en canvi, fer les activitats permeses als majors d'edat, com anar a comprar. A partir de quin dia puc sortir al carrer? A partir del diumenge 26 d'abril, inclòs. Quanta estona puc sortir? 1 hora al dia. A quines hores puc sortir? Pot sortir entre les 9 del matí i les 9 del vespre, però només una vegada al dia. On puc anar? Pots anar caminant al voltant de casa teva, fins a 1 quilòmetre de distància. Qui pot sortir a passejar? I puc anar tot sol? Nens i nenes fins a 13 anys inclosos, sempre acompanyats d'un adult. I puc sortir amb el pare i la mare? No, només està permès sortir amb el pare o amb la mare. I si som més de 3 germans? Haureu de fer més d'un torn de sortida. Puc sortir si no em trobo bé? No. Què puc fer? Caminar, córrer i jugar, mantenint sempre la distància de seguretat de 2 metres amb altres persones. Puc anar amb la bicicleta o el patinet? La normativa no diu si pots agafar la bicicleta o el patinet. Si l'agafes, recorda que és per passejar, no per córrer. Puc anar al parc infantil, als gronxadors i tobogans? No. Si em trobo amb algun amic o amiga o familiar, el puc saludar i xerrar-hi? Sí, podeu xerrar una estona breu, però sempre heu de mantenir la distància de 2 metres i no tocar-vos, per precaució. Puc anar a veure els avis o padrins? No. Al carrer he de fer servir guants? No cal, però sí que és molt important que et rentis les mans abans i després de sortir al carrer com a mesura de precaució. Al carrer he de posar-me una mascareta? No és obligatori. És recomanable utilitzar mascareta sempre que es pugui, com tothom. No és recomanable per als nens de 0 a 3 anys. Ara que puc sortir al carrer, també podré anar a la zona comunitària de casa? Sortir al carrer no canvia el que es pot fer en altres llocs, com les zones comunitàries. Continua sent necessari no fer-ne ús per evitar contagis. Si tinc algun diagnòstic, com TEA o TDAH, o alguna discapacitat, els meus passejos s'han de limitar a 1 hora? No. En el teu cas, amb el certificat i la prescripció corresponent, podràs sortir el temps que necessitis. Recorda que és molt important mantenir sempre la distància de protecció de 2 metres amb les altres persones. Rentar-se molt bé les mans i molt sovint, sobretot abans i després de sortir de casa.